L'última operació de la unitat Fox de la policia local d'Alacant s'ha saldat amb la detenció de 3 persones i la confiscació de prop de 6.000 articles i complements falsificats de telefonia mòbil que el mercat podrien haver aconseguit els 120.000 euros. L'UME ha realitzat diverses maniobres d'entrenament, entre elles el rescat d'un grup perdut pel terme de Vilafranca per a obtenir més captacions entorn a operacions en condicions invernals. Ontinyent s'ha situat en el top 10 dels municipis exportadors valencians. Així es manifestava l'alcalde Jorge Rodríguez en una nova reunió d'Ontinyent Marca el Camí, en aquest cas amb representants de les empreses beneficiàries del programa municipal d'ajudes a la comercialització i la internacionalització. I la regidoria de Cultura torna a apostar fort per el teatre i aquesta temporada proposa 5 muntatges amb un duel interpretatiu de luxe protagonitzat pel Pablo Derqui i Laia Marull. Hi ha 3 actors de renom com Gabino Diego, Josep Manuel Casany, Chimo Solano o Pilar Almería. La última operación de la unidad Fox de la policía local se ha saldado con la detención de 3 personas y la incautación de cerca de 6.000 artículos y complementos falsificados de telefonía móvil que en el mercado podrían haber alcanzado los 120.000 euros. Esta operación se ha estado llevando durante unas 3 semanas de seguimiento por parte de unos 10 efectivos de la unidad Fox. Con el resultado final de la incautación de unos 6.000 artículos, sobre todo artículos relacionados con la telefonía móvil, y con un costo aproximadamente de esos artículos de unos 120.000 euros. Las 3 personas detenidas en esta operación son octogenarios y uno casi. O sea, hay uno creo que tiene 82 y 84 años y otro está a punto de cumplirlos. O sea, que aunque tenían una edad, se adaptaban enseguida a la tecnología moderna, ¿no? Al parecer, las propias marcas denunciaron la venta ilegal de estas falsificaciones que se hallaban en un establecimiento de tecnología y 2 locutorios. Nos llegan denuncias que hay varios locales que están comercializando con determinados productos que presumiblemente pueden ser falsificados. Lo primero que hacemos es comprobar esas denuncias, contactamos con las marcas, les enviamos fotografías discretamente, nos introducimos en los locales, les mandamos las fotografías y efectivamente ellos nos dicen que esos establecimientos no tienen autorización, que únicamente se venden en tiendas especializadas, que carecen de los logos especiales, que por el tipo de precio está claro que son falsificados, y nos quedaba pues ver cuál era esa red que ya está tejida para distribuir estos productos por toda la ciudad de Alicante. Soportes para tablets, carcasas de teléfono, cargadores, auriculares, un sinfín de complementos de diferentes marcas que a simple vista no se distinguen de los originales, por lo que hay que fijarse en los detalles para no ser engañados. La marca original en estos logos nunca va a cortar, el logo siempre va a estar completo. Los bolsos igual, podemos enseñar alguno de los bolsos que tenemos ahí intervenidos y los bolsos igual, se corta el logo, esto en el producto original nunca va a estar. Además, el etiquetado que tiene, por ejemplo, viene en chino, por ejemplo. No está en español, no lleva el logo de CE, además, Comunidad Europea, el control. Es de mala calidad, el envoltorio de este tipo de marcas pues suele ser bueno. La unidad Fox, que lleva 8 meses en marcha desde que la restableció el Partido Popular, ha levantado 405 actas por sanción de venta ilegal de falsificaciones y decomisado 10.145 artículos. La titular del jutjat de primera instància d'Alcoi ha decretat presó sense fiança per al presumpte autor del crimen de Planes. El jove de 34 anys, detingut per presumptament matar la seva companya sentimental de 29 anys el passat cap de setmana, va passar ahir a disposició judicial baix fortes mesures de seguretat. La jutgessa, que té competències en violència sobre la dona, ha alçat el secret de sumari i ha acordat com a mesura cautelar la prohibició que l'investigat pugui acostar-se o comunicar-se amb el fill de 3 mesos que tenia amb la morta. Un nadó
de qui la custòdia ha estat concedida de manera provisional a la família materna. Segons fonts de la Guàrdia Civil, el detingut podria haver-se encarnissat en la mort. D'altra banda, la jutgessa no té constància de l'existència de denúncies prèvies de la víctima contra el presumpte assassí. L'UME ha realitzat diverses maniobres d'entrenament, entre elles el rescat d'un grup perdut pel terme de Vilafranca per obtenir més capacitacions en torno a operacions en condicions invernals. Hemos conseguido hasta el momento localizar la mayor parte de ellas, en algunos casos con éxito y en otros, pues lamentablemente, con malas consecuencias fatales, pero bueno, forma parte también, lógicamente, de los distintos supuestos que nos podríamos encontrar, que es lo que realmente estamos buscando. Es decir, que no es lo mismo cómo actuamos ante una persona que tiene una hipotermia, una persona que no tiene ningún problema, o cómo una persona pues, realmente pues, está en estado grave. Es lo que buscamos para ver cómo tendríamos que actuar en cada uno de los casos. Lo que buscamos siempre es ponernos en situación que nos permita adiestrarnos para un hipotético caso real, pues que todo el personal sepa cómo actuar. A banda del treball de l'UME per a aquestes maniobres, també és molt important la coordinació entre diferents organismes, així com Creu Roja, Protecció Civil i la policia local, a més dels representants polítics de la zona. És molt important, sabem que primer actua el 112 i el 112 és el que després dona, en cas de necessitat, activar la unitat militar d'emergències. També se pot actuar des de la delegació del govern, també la pot activar, i això fica en marxa per a poder ficar-se en busca de les persones. És molt important sempre estar a punt, la unitat militar d'emergències sempre està disposada, sempre està preparada, només cal activar-la per a que se pugui ficar en marxa. Se coordina en la Guàrdia Civil, també en la Creu Roja, i en tots els mitjans de bombers de la Diputació i policies locals, en tots aquells mitjans que faci falta per a recuperar les persones. La unitat militar d'emergències utilitza aquestes maniobres per adquirir coneixements i experiència davant diferents tipus de situacions. En aquesta ocasió han triat Vilafranca pel seu desig d'entrenar en condicions invernals. Demòcrates Valencians ha fet públic que Roger Mira serà el seu candidat per aspirar a l'alcaldia en la ciutat de Castelló. El nou partit, que ve treballant a gestar el seu projecte des del 2017, ha realitzat l'anunci en l'acte de la seva presentació formal a la capital, que va comptar amb l'assistència de diverses desenes de persones. A mi m'agrada agarrar lo millor de la dreta i lo millor de la iniciativa privada, però també m'agrada de les esquerres tindre un sector públic de qualitat, una educació garantida pública de qualitat, una sanitat, unes pensions, una dependència de qualitat. Te ho estic resumint molt, molt fàcilment, no? Que m'agrada lo millor de cada banda, no? De cada banda. Mira, empresari castellonenc i exmembre fins fa menys de dos anys del Bloc, que va encapçalar la llista de la coalició per Castelló al Congrés de l'any 2011, va reiterar l'estricta obediència valencianista. El seu projecte es mou en un espai liberal i moderat, tal i com va explicar Mira. El projecte d'un valencianisme moderat, un valencianisme de centre, un valencianisme que recull lo millor de les dretes i lo millor de les esquerres, no? Pensem que ara mateix en Castelló només n'hi ha un valencianisme molt escorat a l'esquerra i que té un votant determinat, però que en Castelló també n'hi ha un públic que sempre li ha fet goig pues, un valencianisme més de la terra, més moderat, més proper a les nostres empreses, al nostre teixit productiu, a les nostres comerciants, a les nostres tradicions, menys reaccionari, menys sectari, menys amb connotacions que venen de comunisme, vull dir, un valencianisme, pues, en definitiva, de centre i moderat. Els seguidors amb els que compten procedixen de persones que estan desencantades amb la deriva radical del Bloc. La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha constituït l'Observatori de l'Hàbitat i la Segregació Urbana per a diagnosticar i realitzar un seguiment de la situació habitacional i dels recursos públics i privats, i així elaborar un sistema d'indicadors sobre l'habitatge. D'aquesta manera, s'han identificat 51 zones tensionades en tota la comunitat on el preu del lloguer ha augmentat més d'un 20% en els últims 3 anys. D'esta manera, el que volem és incentivar la utilització d'aquest índex de referència de preus, que està a tot arreu del territori, a més georreferenciat en l'Institut Cartogràfic, perquè qualsevol persona pugui punxar en la web, pugui punxar en l'edifici, en la vivenda que vol llogar, sabrà el preu de referència. I, sobretot, el que volem pues, és donar estabilitat al mercat.
L'objectiu és evitar aquesta possible bombolla del lloguer. També s'han delimitat els preus màxims de referència que estaran subjectes a les bonificacions fiscals impulsades per la Generalitat. Així, aquells propietaris que tinguin els seus habitatges en zones tensionades i s'acullen als preus marcats podran deduir-se fins a un 5% del tram autonòmic de l'IRPF, amb un màxim de 3.000 euros anuals. El primer fòrum d'excel·lència directiva, FEXDIR, se ha celebrado en Alicante bajo el título Tiempo de Cambio, Tiempo Digital. Este encuentro ha abordado el impulso y desarrollo de las grandes empresas y especialmente de las pymes, de mano de especialistas que han puesto en valor la importancia de la adaptación y la competitividad en el mercado. Un encuentro que debe ser el arranque de un proceso de reflexión que pretendemos repetir cada año, en el que a través de las voces más autorizadas de las empresas, las administraciones y la academia, revisaremos el entorno que rodea la actividad empresarial. Entorno que, como sabemos, es global, volátil, incierto, complejo y ambiguo, cada día más digital y, en resumen, muy competitivo. Hablaremos, por tanto, del cambio y cómo abordarlo en nuestras empresas. La gestión del cambio en un punto crítico de éxito para las compañías y las administraciones. Cambiar o morir, esa es casi la cuestión. Más de un millar de altos directivos de toda España se han dado cita en FEXDIR, poniendo el foco del talento y el emprendimiento en Alicante, una ciudad que pretende convertirse en el referente de la nueva economía. Tenemos un proyecto, un modelo de impulso de la ciudad de Alicante orientado principalmente a convertirla en la capital mediterránea de la industria tecnológica. Eso es una apuesta muy en firme, pero es que abarca todo el tejido empresarial. Durante la jornada celebrada en el auditorio de la Diputación de Alicante se han dado cita hasta 20 expertos al frente de grandes empresas como Microsoft, Google, Manpower, Cajamar o Telefónica, que han hablado de motivación, responsabilidad social y de visión de futuro. El machine learning o la inteligencia artificial que dará a las máquinas la posibilidad de pensar como humanos. No debería preocuparnos esto, debería preocuparnos que las personas dejen que las máquinas también decidan, tomen decisiones por su cuenta. Vivimos en una sociedad cada día más exigente, que no solo exige ser competitivos, sino que todo lo que hagamos esté en consonancia con unos niveles éticos, sociales y reputacionales elevados. Este punto de encuentro para la generación de negocio, el Fórum Excelencia Directiva, pretende convertirse en una cita ineludible para el sector empresarial, convirtiéndose en una plataforma al servicio de las empresas y organizaciones para fortalecer su posicionamiento y relaciones, tanto empresariales como institucionales. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha recordat aquest dijous en el Fòrum d'Excel·lència Directiva FEXDIR 2019, celebrat a Alacant, el finançament d'aliança entre el sector públic i privat basat en la cogestió com resultat de l'entorn d'estabilitat, honradesa i diàleg generat en la comunitat. El cap del Consell ha destacat en aquest fòrum la importància de les noves tecnologies com el Big Data, la intel·ligència artificial o la robòtica en l'àmbit empresarial, ja que són una peça clau per a la millora de la productivitat global de tota l'economia i permeten generar noves indústries, noves empreses, noves professions i nous llocs de treball qualificats. El cap de l'executiu valencià ha conclòs la seva intervenció fent un balanç econòmic dels últims 3 anys i ha destacat l'augment del PIB en la comunitat amb una importància creixent en el PIB industrial que frega quasi el 20%, així com l'increment del 18% en les exportacions que aconsegueixen més de 29.000 milions d'euros.
Ontinyent s'ha situat en el top 10 dels municipis exportadors valencians. Així es manifestava l'alcalde Jorge Rodríguez en una nova reunió d'Ontinyent marca el camí. En aquest cas amb representants de les empreses beneficiaris del programa municipal d'ajudes a la comercialització i internacionalització. Segons l'informe Expreses Exportadores de la província de València elaborat per Càmera València i CaixaBank, són les ciutats de València, Paterna, Ribarroja del Túria, Torrent i Quart de Poblet tenen més empreses exportadores que Ontinyent, 89, que Setena i supera amplament municipis com Gandia amb 73 o Xàtiva amb 33. I aquesta és una de les apostes del govern d'Ontinyent, ajudar a la internacionalització de les seues empreses amb aquestes subvencions que recolzen la presència en fires i elaboració de catàlegs i que ha vist quasi triplicar les subvencions atorgades a l'última convocatòria, de 23 a 61. En l'any 2017 van ser 23 les empreses que es van beneficiar, esta vegada han sigut 61, i que d'una manera o altra l'Ajuntament el que ha fet amb aquestes ajudes és contribuir a que les empreses d'Ontinyent hagin pogut participar en un total de 26 fires o missions comercials en 9 països diferents, el qual d'alguna forma també ens ajuda a que la nostra ciutat continuï pues, en aquest moment sent una de les més exportadores. En concret, som la setena ciutat de la Comunitat Valenciana més exportadora. Per tant, nosaltres el que volem és continuar apostant per aquesta internacionalització que va pues, clarament unida a la millora de les empreses i, per tant, també a la generació d'ocupació. Dins del pla s'han inclòs alguns canvis atenent als suggeriments del propi sector empresarial, com que les ajudes passen a distribuir-se per concurrència competitiva i no per ordre de presentació. L'import de les ajudes poden arribar fins al 75% dels costos subvencionables. Anteriorment era un màxim del 50%. Un mateix beneficiari pot sol·licitar ajuda per a la participació en un màxim de 3 actuacions i l'import màxim de l'ajuda no podrà superar els 5.000 euros per beneficiari en el conjunt de totes les actuacions demanades. Alma Sports ha fet balanç de la primera convocatòria amb 51 expedients, sent la zona que més expedients ha tramitat. Finalment, han estat 32 empreses beneficiades. Hem acabat ara el que és la valoració dels expedients i de la convocatòria 2018. Podem dir que dels 51 que han passat, de que se van presentar el seu dia, 32 han sigut elegits perquè està tota la documentació correcta i ha passat la comissió de valoració i, per tant, estan pendents de resolució de conselleria. Nosaltres diguem, fem la primera resolució provisional i la conselleria és la que realment torna a revisar la documentació i dona l'ajuda als sol·licitants. Els projectes presentats han estat en diverses línies, però tots de gran interès per a la comarca. En principi hi ha un poquet de tot. Aquestes línies són d'empreses no agrícoles, bàsicament, en alguna agroalimentària, però bueno, bàsicament de tot. El teixit empresarial de la comarca s'ha volcat, han demanat, des de transportistes, tendes, qualsevol negoci que no sigui agrícola, han demanat i, per supost, pues, si la documentació i tot està correcte, pues, l'expedient tira per avant. Des del grup de l'Acció Local s'ha fet un gran esforç per donar a conèixer aquestes ajudes a tota la comarca en diverses reunions informatives. En principi, claro, això des del 2010 no va haver cap convocatòria més. El nostre període és 14-20, fins al 2018, que va ser l'any passat, no se van ficar en marxa la línia líder i, per tant, claro, la gent està desconnectada d'aquest tipus d'ajudes. El 2018 va ser un any en el que vam treballar molt i vam fer 12 xerrades als 22 pobles que tenim dins del grup d'acció local i se va traduir en que van presentar 51 sol·licituds, el GAL de la Comunitat Valenciana que més expedients han tramitat. S'espera que aquesta segona convocatòria desperti tant interès i es pugui esgotar el total del pressupost de l'ajuda, que suma 1 milió d'euros. El termini per a presentar projectes dins del programa Líder s'allargarà fins al 28 de febrer. La Diputació de València avança en la rehabilitació del pont entre Beniarjó i Real de Gandia després d'enfonsar-se una part del mateix per les intenses pluges registrades a la tardor de 2007, la qual cosa va fer que quedara inhabilitat tant per al trànsit rodat com per al pas de vianants.
L'actuació es va iniciar a la fi de desembre del passat any i està previst que finalitzi els pròxims mesos, amb maig com a data màxima. El diputat de Carreteres, Pablo Seguí, ha visitat les obres dutes a terme en el pont sobre el riu Bernissa, que compta amb una inversió de la Corporació Provincial de 453.000 euros. La actuación en el puente del río Bernissa, que va a unir Beniarjó y Real, era una reivindicación casi histórica desde el año 2007 que se lo llevó la avenida de agua que se produjo aquel año, y era una reivindicación que desde el Ayuntamiento de Real y de Beniarjó hacían a la Diputación de Valencia. Es cierto que nos ha costado llegar a que esto sea una realidad, pero como podemos ver ya es una realidad que reivindicaban muy seriamente los ayuntamientos. D'altra banda, Pablo Seguí també ha visitat dos projectes realitzats per la corporació a la comarca de la Safor, concretament noves glorietes en les localitats de Simat de la Valldigna i Villalonga. Y también estamos visitando Villalonga, que hemos hecho una rotonda que distribuye el tráfico y mejora la seguridad vial en la travesía de Villalonga, y vamos a ir a Simat también a ver una rotonda que mejora la seguridad y conexión y evacuación de aguas, que durante los episodios de lluvias de noviembre tuvimos bastantes dificultades y con esta actuación esperamos que se resuelva. Unas actuaciones más las que lleva en marcha el Servicio de Conservación y Explotación de Carreteras de cerca de 800.000 euros para la mejora de las infraestructuras en la Safor. A Simat de la Valldigna, amb un pressupost de 145.000 euros, la glorieta s'ha executat en la trobada entre la CB600 i l'Avinguda Font Menor per a millorar els moviments dels vehicles. També s'han remodelat les voreres, repavimentat tot l'àmbit d'actuació i instal·lat nova senyalització vertical i horitzontal. Quant a Villalonga, l'actuació s'ha dut a terme en la trobada entre els carrers Ador Carretera i Gandia Carretera amb un pressupost de quasi 53.000 euros. A 36 dies per a que es comence la Magdalena, el patronat de festes avança que les cadires enumerades per a veure en primera fila els principals desfiles que seran a la venda el pròxim 18 de març, el dilluns previ a la Setmana Gran en la Pèrgola. El concejal de l'àrea i president del patronat de festes, Omar Braina, va explicar que seran a la venda un total de 5.600 assientos per al desfile internacional del Festival d'Animació de Música de Magdalena i 4.600 per al pregó infantil i el desfile de gallates. Les cadires valdran 4 euros per al pregó i 3 euros per a la resta. El més buscat, segons ha indicat Braina, són les cadires per a la plaça Maria Agustina, Sant Roc i Sant Aguja, que enguany es tornaran a ubicar en el recinte del Parc Ribalta. Benicarló acollirà 5 espectacles de primer nivell en el cicle de teatre de primavera. La Regidoria de Cultura torna a apostar fort pel teatre i aquesta temporada proposa 5 muntatges, amb un duel interpretatiu de luxe protagonitzat per Pablo Derqui i Laia Marull i altres actors de renom com Gabino Diego, Josep Manuel Casany, Chimo Solano o Pilar Almeria. Este any estem molt contents perquè també obrim una mica l'arc del públic que també estarà interessat en els espectacles, perquè diguem que fem una mostra una mica de tot el que s'està fent i, com ha dit el regidor, sempre apostant per la qualitat, que és la primera premissa que tenim a l'hora de programar qualsevol espectacle. Comencem el 8 de març amb la companyia Colunca Teatre, que este any ha guanyat el Premi Max amb un espectacle que se diu Solitudes, encara que nosaltres portarem Andrei Dorin, que porta des de l'any 2010 de gira, però de gira parlo de països com Colòmbia, Anglaterra, Estats Units, Turquia, Nepal, República Dominicana, Ecuador, Argentina, Cuba, Xina, la que han tornat. Vull dir, és un espectacle que està girant per tot el món, sense text, amb màscares, però jo crec que és quasi un espectacle perfecte. És comèdia, és drama, estèticament és preciós i jo recomano a tot el món que és d'aquests espectacles que no se poden perdre i que és un luxe que passen per Benicarló.
La Regidoria de Cultura posarà a la venda, a partir del 5 de març, un abonament per als 5 espectacles a un preu de 40 euros. A més, a partir del 8 de març, es podran adquirir les entrades per a cada espectacle individual. Dir-vos que enguany són 5 obres a un preu de 10 euros cada entrada, però que tenim l'abonament de 40 euros. És a dir, qui vulgui anar a totes les obres, doncs se n'estalviarà una, que sempre està bé. Començaran les vendes de l'abonament el dia 5 de març, dimarts, 5 de març, dimarts, pel matí al MUCB.